Sí, Doncs sortirà molt bé. Sempre una cosa que l'altra. O sigui, treballar... No sé com vols que ho fem, això, perquè jo no ho tinc clar, però és que pel que m'ho heu explicat entre tots tampoc m'ha quedat clar. Però exactament què és el que no tens clar? O sigui, no tinc clar... Jo crec que aquí el que és... que entrem junts, jo crec. Encara que sigui aproximat, del Paco... Falta un. No, en el primer... Millor. Vale. 4, 1. 1, 2 i... Virus dic ora. I tercera, fem des de Ridley. O ot. Podríem dir ot amb la O oberta, per exemple. Ot, si es vol apuntar un accent greu. Ho veus? Molt bé, endavant. Cara. Cuidado en aquesta entrada. Mira, cuidado, Es que tú entres abans que ella. Oi que la veu està aquesta. Cara. Pa. 1, 2, sí. Pa. Va bien, cara. 1, 2, sí. Pa. Comentar la importància que té el projecte de cara al que en dues vessants. El que és la introducció del poeta Foix com a poeta de Sarrià, introduir-lo a l'escola amb edats compreses en el que seria l'etapa de l'adolescència, i per altra banda la importància que també el fet que jo hagi escrit música sobre dos poemes de Foix, la importància que té el fet que els joves estudiants de música s'introdueixin dintre del llenguatge contemporani. Això per una banda. Després també tenir en compte el que representa la comunicació entre el que jo he escrit i el que els estudiants, els alumnes o els intèrprets, en aquest cas, tenen l'oportunitat també de donar la seva versió, perquè en aquest sentit he escrit obres en les quals hi ha una part determinada, el que seria una part de so concret, de notació, però hi ha totes unes altres parts que són parts d'improvisació. Llavors aquí és quan l'intèrpret diu la seva,
o es combina la notació a la manera que més li convé, que més li agrada o amb la que més s'inspira. Sobre els dos poemes, el poema per Antoni Tàpies, representa una idea d'articulació fonètica, una idea d'accentuació que queda reflectida a la partitura amb tot un ambient rítmic, una importància dels instruments de percussió, amb la idea de donar una resultant rítmica i que fa caminar a tota la música i a tot el poema. També representa la idea de l'abstracció, el que imagino que Foix devia entendre quan mirava un poema de Tàpies, un quadre de Tàpies. O sigui, és tota aquesta idea de l'accent, el ritme i la continuïtat rítmica. Amb Sol i de Dol és diferent. Sol i de Dol és un poema en el que es combina tota una idea de llenguatge antic, en el que apareix moltes al·lusions al paisatge, en el que, en aquest sentit, jo també he escrit una melodia amb un mode antic, amb el mode dòric, contrastat també amb la idea rítmica, amb la que Foix ens vol també parlar de la dualitat, de la dualitat entre el sentir-se sol, entre la grandesa espiritual que comporta la soledat i la contradicció que la mateixa soledat comporta. Llavors, també aquesta contradicció, aquesta dualitat, jo l'he expressada musicalment amb tota una idea melòdica i amb tota una idea rítmica que acompanya aquesta melodia. I la idea rítmica, asimètrica, desigual, també amb molts fragments d'improvisació, en els quals també trenca una mica tot l'esquema d'estructura escrita, d'estructura concreta de la música, i la improvisació és inconcreta, és una creació al moment. I bé, bàsicament, la idea general dels dos poemes és aquesta. Simplement és centrar. Un, dos, Dos últims. Ara una mica només curtes les cotxeres. Pa, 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 clac, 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 clac. 3, 4. 3, 4, 4. Tap, tip, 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 pa, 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 pa. És que l'última era una miqueta, diguem, a l'altre era molt feble, sí. Bueno, està bé. Dos Fs, I això ho deia. Va bé? 3 últims. 3 i...
Clara.